Hi ha un professor que es diu Giovanni Santori, no l'he explicat mai, però és un home italià, ja molt vellet, que ell explica que l'home sapiens és sapiens perquè ha pogut acumular intel·ligència i fer la lectura de la seva intel·ligència a partir de la grafia, i això comença quan comencem a pintar. I per tant aquesta grafia ens ha donat a nosaltres un procés entre el que veiem, desxifrem, pensem, acumulem i anem. I aquest anar i venir ens ha donat la intel·ligència que tenim. Llavors diu que a partir que deixen aquests mitjans de comunicació nosaltres veiem, però quan veiem és una cosa instantània, perquè nosaltres passegem pel bosc, veiem el bosc. Per poder veure el bosc i examinar-lo ens hem de parar, l'hem d'emmarcar, no? I això és el que ens dona aquesta lectura. Llavors, esclar, tota la transició que ha fet l'home des de que va començar a fer la grafia, és a dir, a l'edat de pedra, com aquell que diu, passat l'edat de bronze, l'edat del ferro, l'edat de... fins a arribar a un punt en què l'home, a hores d'ara, veu, però no és capaç d'analitzar perquè la visió és molt més ràpida, no tenim aquest pas que hi ha entre la grafia i la visió, no? I això donarà uns canvis molt determinants, uns canvis que ell explica que són brutals, o sigui, una persona, el meu avi, per dir-ho d'alguna manera, ell cada vegada que havia vist un assassinat, per dir-ho així, o sigui, dintre d'aquesta imatge de l'assassinat hi tenia gravat multitud de sensacions amb aquesta imatge. En canvi, a hores d'ara, un nano de 5 anys ha vist milers d'assassinats a la televisió, però no n'hi ha cap que tingui la sensibilitat de les sensacions d'això. I això és com un canvi, que pot ser a bé o no. O no, depèn. Bueno, l'interessant seria que portés tot el bo, però continuar... Perquè al mateix temps el que deies que no porta la televisió, l'emoció... Clar, tu quan ho veus, aquestes coses no emocionen. En canvi, el fet de veure en directe... Sí, perquè veus... Vull dir que no hi ha cap nen que per veure un... Bueno, sí, veure un assassinat a la tele, no d'això, però en canvi veus una imatge durant el dia i has vist no sé què, et quedes... Un assassinat en directe suposo que sigui una trompada, no? També causa, eh? Passa és que amb tot aquest procés jo penso que fins ara qualsevol fet artístic que es convertís en cultura sempre era fi de bé, sempre ajudava a l'espècie humana a avançar amb l'humanisme, en definitiva, que en definitiva és compartir la terra aquesta on s'està, no? I que mica en mica que s'han anat creant totes aquestes grans formes de cultura, aquesta cultura no sempre és positiva. Sí, però jo no crec que tingui a veure amb el fet que sigui gran o el fet que sigui per la tele. No crec que sigui el mèdic que fa que és bona o mala cultura. Perquè al mateix temps pots veure circ en directe que per mi es pot inscriure amb el que dius i que dius, hosti, això... Però el problema és com fas arribar la gent al circ si no surts a la tele. O sigui, com fas arribar la gent al circ si no surts a la tele? O sigui, has de... En aquests moments els aparells aquests de comunicació, a més que tots... Bueno, més que avui això dels aparells està... Estem dins un aparell de comunicació. Ara mateix estem dins un aparell de comunicació. Amigo. Sí, hi ha tota una part, hi ha tot un ventall de coses que s'obren amb aquest de llanços, però jo, per exemple, en altres èpoques, jo recordo el començament de la televisió en català, els programes de Terra d'Escudella i aquestes coses que es feien quan la televisió pública feia una funció pública, m'entens? I per tant era cultural i educativa, a partir de que entren les empreses de televisió privades, on els grans mitjans totes pertanyen a uns lobbies de poder, per dir-ho d'alguna manera, i aquests lobbies de poder donen una sèrie de coses que a vegades penses, hosti, la gent que realment es passa, perquè de tant en tant surten això, els europeus veiem tantes hores de televisió a la setmana, i penso, hosti, jo no em miro cap, per tant, o sigui, la gent que deu estar allà, o sigui... Que deu estar al doble, sí, a mi també em passa. No, i dius, hosti, però aquesta gent estan morts en vida, tio, perquè... Esclar, o sigui, estan visquent per la tele vides que no són seves, o sigui, han arribat a... I per tant són zombis, no? O no són zombis? O els hi podem permetre una mica de carinyo? No, no estàs tan mal, no.
Però vull dir que, bueno, què és això, Ja tens 50 anys els viatges del Corte Inglés, vinga, i després veus els viatges del Corte Inglés i dius, Déu meu, però si les safates també tenen 50 anys, m'entens? O sigui, no hi ha manera de salvar-ho per enlloc. Ens estem anant del tema, Sí. Les safates, m'interessa el tema de les safates.